És important pel govern que les empreses tinguin mà d'obra suficient per poder treballar amb condicions òptimes. Falta mà d'obra qualificada. Pues m'harien falta, en realitat, 4 persones. Mínim 2, però és que estem 2, quan sempre hem sigut 4. I no sé, és complicat. Ho estem passant malament. Portem ja com 5-6 mesos buscant personal. Hem tingut bastanta rotació de personal al restaurant i la veritat és que de moment encara estem buscant. Segurament és el principal neguit de les empreses en aquest moment. Jo crec que és un fenomen que està passant a tota Europa des de la fi de la pandèmia, especialment al sector serveis. L'economia andorrana és una economia de serveis i, per tant, afecta especialment al sector serveis, però jo crec que ara és un fenomen generalitzat. Tenim un problema greu, sobretot hi ha moltes empreses que estan al 50 o el 60% de lo que és la seva plantilla i estan funcionant com poden, però clar, estan cremant amb els seus treballadors. Però jo parlo amb molts treballadors que em diuen que, bueno, que ja estan farts perquè estan fent més hores que un rellotge i que després no es veuen compensat, perquè després amb el que paguen de pis, amb el que paguen de menjar, amb el que paguen del nivell de vida d'aquí a Andorra, no ho veuen compensat. Moltes d'aquestes 4.000 persones que estaven com a temporers a l'hivern, no? De facto no eren temporers, de facto estaven cobrint les necessitats, unes necessitats estructurals i per tant indefinides de les empreses. A l'estiu passat, al final, es van acabar aprovant 1.700 autoritzacions temporals. Aquest any s'ha flexibilitzat els requisits per poder tenir un permís de residència i treball prorrogable, és a dir, no un temporer. S'han pogut regularitzar unes 1.300 persones per aquesta via, que considerem que també ajudaran a pal·liar la necessitat d'obra del sector hoteler i d'altres sectors, no? Llavors, a més d'aquests 1.300, faltava completar la xifra fins a arribar als 1.700, i és el que s'ha fet amb aquestes 600 autoritzacions que hem previst al reglament de quota que hem aprovat avui. Hi ha molta gent que et trobes, però no compleix els requisits per poder optar, ja sigui a la temporada d'estiu o a la quota anual, no? Pels requeriments que exigeix el govern. Hi ha gent que ha fet una temporada a l'hivern, però ara a l'estiu no els hi permeten treballar perquè en teoria han de sortir 5 mesos del país. I tenim mà d'obra que està disposada a treballar, que ja l'havíem entrenat el mes d'hivern i que ja funcionaven, i han tingut que marxar del país o estan per aquí esperant a veure si hi ha alguna oportunitat, però és molt difícil i és molt desgastant. Com aquest any no m'havia trobat fins ara. És que no hi ha personal. Amb este portaven currículums, venia gent a fer entrevistes i ja és que no hi ha ningú que vulgui venir. A Andorra doncs, venien moltes persones a treballar, tradicionalment provenients d'Espanya, provenients de Portugal, però és que en aquests països ja falten persones, no?, per treballar. El que passa és que quan veiem que els països veïns tenim un alt índex de gent a l'atur i que no venen a Andorra, això ja marca que algun problema tenim. Aquí a Andorra els salaris són baixos, l'habitatge és molt car, el preu de lo que és el menjar cada dia és més car i les condicions laborals no són les idònies per poder vindre aquí a Andorra a treballar. I això és un gran hàndicap que tenim aquí al país. Clar, si a més el que busquem és mà d'obra qualificada, això encara s'agreuja molt més. La realitat és que la immensa majoria de persones que venen a treballar a Andorra provenen del mercat extracomunitari de Llatinoamèrica. I per què? Perquè a Europa no n'hi ha. I al final continuem tenint un esquema regulatori, unes lleis i uns reglaments que estan pensats per donar moltes facilitats als treballadors que venen d'Europa i, en canvi, donar moltes menys facilitats i posar moltes més traves a la contractació de persones provenients de països extracomunitaris, en aquest cas d'Amèrica Llatina. No? Ara el que estem intentant és trobar mà d'obra barata a països com poden ser països sud-africans o a països d'Amèrica Llatina per poder tindre una mà d'obra que no se'ls dispari els costos als empresaris. Però això és un problema, perquè aquesta mà d'obra no és qualificada, precisament. I això el que ve és a perjudicar encara molt més el que és la mà d'obra qualificada que tenim al país. Si a sobre trobes algú qualificat que el portes de fora i té tants problemes amb immigració, pugen els preus dels habitatges i la reagrupació familiar està sent impossible, ostres, es complica tot molt. Hem de treballar perquè la gent que dona aquest servei
tingui una estabilitat, tingui un futur, i que no siguin cosa de 4 mesos i me tengo que ir, i al final és un conte de no acabar, no? No sabemos si vamos a poder solventar todo, digamos, lo que es la plantilla. De hecho, tenemos un local previsto para poder abrir, pero claro, de momento lo tenemos cerrado. Tancar, no, bueno, espero que no tinguin que tancar, però mai se sap.